Fa unes setmanes el regidor d'Hisenda del nostre Ajuntament presumia els mitjans d'un superàvit d'uns 860.000 euros. Recorde que el Partit Popular presumia en campanya electoral d'haver deixat un superàvit de més d'1 milió d'euros. En aquells moments rebia la crítica de tots els partits, perquè s'entenia que aquest superàvit era en part fals, atès que responia a pagaments encara no fets però compromesos com les expropiacions de les parcel·les de la zona del Frangessil o els deutes amb el veïnat d'Horts, per posar dos exemples. Enteníem, a més, que no es pot presumir de superàvit quan hi ha inversions per fer o quan existeix gent al nostre poble amb necessitats per cobrir. Donat aquests antecedents i aprofitant l'anunci del regidor, crec que és responsable demanar-li al nostre regidor que ens expliqui. En primer lloc, si podem entendre aquest superàvit com a real o si també hi ha pagaments compromesos com algunes de les expropiacions de les parcel·les o els deutes amb els veïns d'Horts. I d'altra banda, si aquest superàvit és cert, en què es preveu gastar aquests diners? Bé, jo de veritat no intentaré que el bon ambient que n'hi ha en el plenari es mantinga, però de veritat, en la intervenció radiofònica que vas fer, si el senyor regidor me va sentir, jo vaig dir que era una cosa per a presumir tot el poble, perquè al final és el poble el que fa o no tindre superàvit i de més. I és veritat, este regidor que encapçala l'àrea d'economia en nom de tot l'equip de govern va dir que era un bon dato. Jo pense que en això estarem d'acord tot el món, que era una bona dada que tinguérem més de 800.000 euros de superàvit, però és més, tinguem més de 2 milions de remanent de tesoreria positiu. I ens van quedar en la xifra més baixeta, perquè abans, en altres legislatures, es gastava la més alta, que és el remanent de tesoreria, i que perfectament es pot gastar. Ara, entrant en la contestació a la pregunta, el primer que vaig a fer és agrair a tot el Departament d'Intervenció perquè consti en acta la seva llavor diària, la seva fiabilitat i la seva seguretat a l'hora de treballar, que jo crec que es posa un poquet en dubte al dir en una pregunta si podem entendre que aquest superàvit és real. El superàvit és real. La intervenció és un òrgan administratiu molt seriós, però és que a més, encara que la intervenció pugui tindre alguna mancança, alguna errada, després està el Tribunal de Comptes, està altres administracions que vigilen i controlen que els comptes que presenta Canals de forma trimestral, semestral i anual són certs. Per tant, el superàvit sí que és real, per supost que és real. Si el que es vol preguntar és que, de forma a títol polític, si n'hi ha passivos contingentes, com se sol dir en la nomenclatura d'intervenció, és a dir, si queden pendents pagos d'anys anteriors, quan se fa el superàvit se tenen en compte tots els pagos. Evidentment, al llarg de l'exercici poden aparèixer passivos contingents, és a dir, poden aparèixer despeses d'anys anteriors, d'exercicis anteriors, que se tenen que fer front ara, com per exemple, un exemple molt fàcil que vostè entendrà és que n'hi haguera una sentència condenatòria a l'Ajuntament que en l'any 2017 no podien preveure i que evidentment se té que fer front. Per tant, tot això està previst, està més que previst en la liquidació que se li va entregar com a tots els regidors. Per tant, el superàvit, vull tornar a dir-ho, és real. I el remanent de tesoreria de més de 2 milions també és real. I d'altra banda, si el superàvit és cert, en què preveu gastar aquests diners? Doncs mire, per desgràcia, una de les coses que li criticàvem molt al Partit Popular era que si teníem un remanent de tesoreria positiu, per què no es gastava? Per què no s'aportava al carrer i se remanent de tesoreria positiu? Doncs no puguem fer-ho, no puguem portar-ho al carrer, no puguem fer una despesa total perquè hi ha una llei que en l'any 2013 aprova el Partit Popular al govern de l'Estat, que és la LESAL, que impedís que ajuntaments com el de Canals, que fa bé els deures perquè els seus ciutadans ho fan, no sols perquè els regidors ho fan, sinó perquè els seus ciutadans ho fan, no pugui gastar-se tots els diners que estalvia. I, per tant, d'ací poc, vostè veurà, perquè ja està en el Departament d'Intervenció,
la proposta, com anys anteriors, una proposta de modificació de crèdits per a dotació, per a gastar la part d'aquest remanent de tesoreria positiu que ens deixa la LESAL destinar a inversions sostenibles. Per tant, d'ací poc vostè veurà en què ens gastem aquest superàvit, però bàsicament, com en anys anteriors, com passava en la legislatura del Partit Popular, que també podia fer el mateix que nosaltres, en inversions, finançaments sostenibles, en, evidentment, despeses que el poble necessita.